què tal, com esteu, amics, amigues, seguidors de l'agència Publicitat.cat? T'ajudem a créixer aquesta setmana. Tenim una cosa molt especial, sabeu que va estar de ponent en un dels divendres del Connecta amb la teva audiència i és un dels casos d'èxit més rutilants i dels que estem més orgullosos a l'Acadèmia de Creadors de YouTube.cat i a l'agència de Publicitat.cat. És en Josep Ruaix de Ruaix Legal TV. Què tal, Josep? Com estàs? Molt bones, Enric. Molt bé, molt bé. Encantat de fer aquesta presentació amb vosaltres. Molt bé. Doncs no sé molt bé per on començar o què explicar-te. L'he agafat a traïció perquè he dit, Josep, va, explica'm una miqueta, que molta gent ens demana, escolta, i què, i tal, perquè el dia que vas fer la ponència al Connecta a la teva audiència era una de les primeres setmanes i, bueno, va haver-hi gent, van haver-hi 13 o 14 assistents, però no van ser de les millors. Sí. I, a més, tampoc la vam emetre en YouTube, que ara ja ho hem començat a fer, d'emetre simultàniament i després tenir el pla. I llavors molta gent m'ho ha dit, home, però el Ruaix no el vam sentir parlar. Bueno, perquè no us veu apuntar el dia que va venir. I llavors, bueno. Però llavors sí que ara això ho tindrem en diferit, amb la qual ho podrem anar fent. Bueno, doncs potser cal que comenci una mica pel principi. A mi un dia, que estava al despatx, em va trucar l'Enric i em va dir, home, estem buscant nitxos i ens han parlat de tu, creiem que el teu perfil és un perfil que pot connectar, que pot anar bé, que pot ser relativament mediàtic i creiem que hi ha un nitxo d'abogat que no sigui l'abogat estirat, aquest amb corbata que explica coses molt complicades, sinó que intenta explicar les coses més planeres. Jo li vaig dir a l'Enric, mira, hòstia, no sé, vine a veure i explica-m'ho, perquè jo de moment tinc una pàgina de Facebook que entro 2 cops a l'any, no? No estic especialment actiu amb xarxes. Però és un projecte que a mi em va interessar, m'interessa explicar el meu punt de vista, crec que a vegades no sabia molt bé si podria connectar o no podia connectar, perquè de fet sí, és una mica d'explicacions del que passa, i el dret és una mica el reflexe del que passa al món, no? La llei sempre va per darrere del que passa i regula les coses que passen, no? I també regula coses que passen i a vegades d'una manera que no és del tot justa i no està de més que puguem explicar totes aquestes experiències i totes aquestes coses. I un dels meus, jo et diria, insistències que he tingut sempre és el treballar per al petit empresari. Jo també he fet de petit empresari, també soc petit empresari, però són els que tenen més dificultats i són els que sempre estan més abandonats de l'administració, no? Quan es diu, farem grans subvencions i tal, i 100 milions per tal, doncs al final és per les grans empreses, no? El petit empresari sempre està cascat i sempre està fumut. Agafa, si vols. No, el deixo, és... Bueno, retalles després. Comencem allà. I una de les meves inquietuds han sigut sempre els empresaris, els petits empresaris. Jo també faig els meus pinitos i fem una mica de coses d'empresaris. Portar un despatx d'advocats, tenir un despatx d'advocats, és també fer empresa, és una empresa de serveis, però al cap i al fi és un negoci, una empresa de serveis també. I sempre m'ha interessat el buscar aquestes ajudes, no? Jo recordo fa bastants anys, com a anècdota, hi havia un projecte que promocionava la Generalitat que es deia Projecte ARC, no? I aquest projecte consistia en que els nois, estàs parlant dels anys 96, 97, portava un noi que es deia Gunther Smith, que era molt, molt competent, i vaig connectar bastant bé amb ell arrel d'un llibre, d'una entrevista que em va fer en Jaume Font, i llavors em va posar un llibre d'advocats de Barcelona, i parlàvem una mica d'empresa, a partir d'aquí em va conèixer i em va cridar a veure si podia col·laborar d'alguna manera, no? El projecte ARC consistia en que es presentaven projectes, gent que tenia idees, que volia fer empresa. Aquests projectes es presentaven a uns fons d'inversió, llavors hi havia 3i i tots aquests altres que eren els grans inversors en les grans fons d'inversió, no? I jo li deia, clar, però és que aquests fan inversions a partir de 250 milions de pessetes, no? Llavors eren pessetes. I diu, sí, esclar, però què passa si tu tens un projecte de 20 milions? És que no és bo. És que
Pots començar per aquí, no? I llavors va dir, hòstia, doncs m'interessa molt que vinguis i tal, i em van posar en una reunió, bueno, doncs farem una conferència que venen tots i vine tu també. I vaig dir, però jo què pinto aquí, sí, i tal, amb els 3 i amb els fons de la Caixa, del Santander, de tal, dic, no, però vine i tu has de dir el que penses i tot això. I va ser curiós perquè em van fer una mica de cas. Una mica només. Però, clar, d'aquella reunió tothom deia, sí, aquests projectes hem confiat molt en aquí, hem tret 11 projectes de 1.000 i tal, dic, vale, i quants heu descartat? Us heu descartat de 1.989 projectes i de veritat que només n'hi havia 10 que podien ser bons. No, clar, però són característiques, has de confiar en la gent, has d'empatitzar amb la gent i necessites un mínim d'inversió, no? I el Gunter també estava amb mi, ho tenia molt clar, no? I va promocionar. Llavors ens vam dir, bueno, doncs estudiem la manera de fer que, si no us interessa, perquè no podeu controlar, perquè tot el que heu de fer per una inversió, doncs clar, si no té un mínim volum no és interessant per 3i, doncs hòstia, intenteu fer un fons entre tots per a aquests petits projectes, no? I es va començar a treballar la idea, però després no va funcionar al final que diversos fons que són competents i es posin d'acord per fer un fons pel petit empresari no funciona, no? Però aquesta és una mica la idea, no? La idea i la meva insistència ha sigut sempre l'intentar fer el màxim possible pel petit empresari, que és el més maltractat i és el gran creador de feina, de riquesa, de treball, de tot. No? I una mica el canal tenia aquesta idea, no? Arribar a transmetre això i arribar a trencar el concepte aquest que hi ha sempre de treballador, oposició, empresari. No és veritat. És un binomi que ha de funcionar i que crec que aquí fa falta una labor de concepció, de mentalitat, de modernització, de tot això, que al final cadascú fa el seu paper, però tot és una maquinària que és un equip, no? I llavors vaig pensar que podia fer alguna contribució en aquest sentit. I aquesta idea ara mateix s'ha convertit en que quan vas sortir a parlar pel Connecte amb la teva audiència de fa potser 4 setmanes, celebràvem els 10.000 subscriptors i a dia d'avui jo crec que ja en tenim 30... Sí, 30 i pico mil ja. 30 i pico mil. 30 i pico mil. A veure, tu saps molt bé, vull dir, els començaments són sempre complicats, no només a YouTube, a tot arreu. YouTube jo diria que és una mostra potser més gràfica del que passa quan tens un projecte. Quan tens un projecte, primer t'has de barallar i has d'aconseguir una quota de mercat i has d'aconseguir que, en aquest cas, que et vegin, però també has d'aconseguir introduir el teu producte o el teu servei o el que sigui, i has d'aconseguir que te'l comprin. I no vas a la primera porta que piques i te'l compren. YouTube és el mateix, no? Me'n recordo que el primer mentor que vaig tenir jo, que és el Vicenç Castillo, un empresari important, me'n recordo que ell m'explicava, clar, jo el veia des d'aquella perspectiva d'un no sé quants empleats té, però a un nivell, i ell m'explicava com anava a les gestories, que eren els primers clients que va tenir, perquè ell no sé exactament el que venia d'enginyeria, però i ell m'explicava, diu, estar-me davant d'una gestoria tremolant sense atrevir-me a entrar a dir, perdón, és que vengo a tal, no? Vull dir que la feina de l'empresari és molt dura, has d'assumir el rebuig moltes vegades, has d'anar de fracàs en fracàs sense perdre l'entusiasme, i aleshores crec que la tasca dels empresaris està socialment mal vista, no? Perquè si ets un emprenedor ets un pringat, i si ets un empresari que al final ho aconsegueixes i prosperes, llavors ets un explotador, no? Llavors, hosti, és una part molt petita de tot l'engranatge, perquè què som, un 2%, potser? 3%? Sí, bueno, a veure, si parlem d'autònoms que són autoempresaris, arribaríem a ser més, jo et diria, a veure, si entrem en el que és petita empresa, és que, clar, petita empresa que entenem fins a 250 treballadors o de menys de 250, ja és gran, però jo et diria que, a veure, no ho sé, però de Catalunya probablement el 80-85% és petita empresa.
Sí, sí. I ja et dic, de 250 treballadors, però de 250 a 50, potser entre 50 i 250 n'hi ha 1.000. La resta són tots Micros. tots petits, Sí, vale? sí, sí. I microempresa seria menys de 10, però la microempresa doncs potser n'hi ha 1 milió de microempreses. Que seran 2, 3, 1, 4... Sí. Sí, tots aquests. Clar, llavors és una llàstima que socialment s'estigmatitzi tant a l'emprenedor, no? Perquè al final pràcticament que som els que ens la juguem més, els que arrisquem perquè un altre pugui també cobrar i després realment a nivell fiscal, bueno, tu en el teu canal ho comentes en profunditat, clar, els autònoms estan en una situació de desemparo extrema. Sí, sobretot si es veu comparativament, però és per això, és per aquesta mentalitat, no? Que dius, jolín, ara, que, per exemple, ara una de les coses bueno, la nova renta mínima, l'ingreso mínimo vital, doncs hi ha un paràgraf que diu que no es poden acollir els que són administradors d'una empresa. I dius, però per què? No? Això vol dir que tots els administradors de l'empresa no poden anar malament, no poden tenir les mateixes necessitats, anar-se en picat i arruïnar-se, sí, doncs es poden arruïnar com tothom es pot arruïnar, no? Sí, i sobretot s'ha de tenir en compte que estàs finançant a gent que majoritàriament invertirà tot el que passi per les seves mans en passius, i un empresari el que farà és invertir tot el que tingui en actius. Li sortirà millor o li sortirà pitjor, però no estarà sostenint el seu nivell de vida. O sigui que tot l'ingrés sigui per sostenir passiu, sinó que serà per intentar crear empresa. Clar, efectivament, però bueno, ja creem eines d'insolvència, eines per intentar. No funcionen bé, vale? Per intentar salvar les empreses, eines de concursals, insolvències i tal, però després, quan arribem a la realitat, encara hi ha aquesta mentalitat, aquesta concepció de dir, no, els que són empresaris no, vull dir, bueno, els autònoms, vale, però si tens una... Però què passa? Llavors, i ningú critica perquè això, no? Perquè som una minoria. Clar, però perquè som una minoria. Clar, és el tema, ningú critica, però crec que fa falta un canvi de mentalitat en això, que a veure, treballem més que 8 hores al dia, la majoria de les vegades. Sí. Guanyem més, sí o no. Vale? Clar. O no. De moment has de picar molta pedra i a veure, jo he tingut temes d'empreses que els he dit, mira, jo aquesta empresa no la veig bé, a veure, té una sèrie de costos i al final recordo una que els hi vaig dir als treballadors, jo me'n vaig, us ho regalo, net, però a partir d'aquí ja és cosa vostra, net. Que guanyeu més, que guanyeu menys, ja no tindreu que pagar els autònoms a l'empresari, ja no tindreu que pagar els gestors, ho podeu fer vosaltres. No va voler ningú. No, clar que no, perquè assumir la responsabilitat i ser... I la resposta és no, jo prefereixo ser treballador i no vull responsabilitats, no? Bueno, doncs què hem fet? Tancar, no? Tancar, perquè a veure, al final, si tu estàs treballant i com a empresari estàs treballant per no guanyar res, perquè al final tot el que fa l'empresa a part d'assolir la responsabilitat és per donar-li la volta i que els treballadors que tenen el seu sou tenen dret a cobrar perquè treballin, doncs no vols aquesta empresa, no? De què serveix, no? I bueno, doncs al cap i a la fi també és una qüestió de responsabilitat i una qüestió d'esforç, no? Perquè no estàs 24 hores ni 8 hores veient el que fa tothom, no? Al final dius, bueno, vols tu assolir la teva responsabilitat i és que no. No és una crítica als treballadors, és una realitat de quina és la mentalitat contra la que jo pretenc lluitar. Evidentment hi han d'haver-hi treballadors, hi han d'haver-hi empresaris, cadascú ha de jugar el seu rol i el seu rol està molt clar, però s'ha de ser comprensiu en totes les circumstàncies reals, no? És que saps el que passa? Que la gent no té consciència del que passa a un empresari. No té consciència. O sigui, jo vaig deixar la direcció comercial de Google Espanya el 2006 i jo mai, de moment encara, he guanyat el que guanyava com a empleat. Perquè, clar, jo treure'm 80.000 de base nets per mi, home, jo com a empresari és una irresponsabilitat. És una irresponsabilitat, o sigui, jo no ho sé quan cobraré tant, saps? O sigui que el que fem els empresaris o els emprenedors fins que endurim la pell i ens fem empresaris és de desequilibrats. O sigui, les persones normals no fan això.
perquè això és per persones, no sé si dir desequilibrats, locos de remate, no ho sé. Perquè el normal és dir, jo paguen per anticipat i ja aniré fent. I potser la setmana que ve em trobo malament. Jo crec que va una mica amb la naturalesa de cadascú, no? O sigui, tu ets una persona inquieta i una persona que vols avançar i que vols fer coses i que vols crear, doncs ets empresari, no? Sí. Més gran o més petit, però al final ets empresari. Si ets una persona que el que vol és estar tranquil, treballar 8 hores, distribuir bé el seu temps, el seu oci, el seu tal, de miqueta en miqueta, doncs, bueno, és una opció, però no ets empresari. No. Bueno. No, perquè empresari és assumir un risc a totes. O sigui, a totes vol dir que no serà un any, ni 2, ni 3, ni 5, potser seran 10, 12, 14, 15 anys, no? Vull dir que si féssim una comparativa com d'espermatozoides, no? Un Amancio Ortega surt de milions i milions d'emprenedors que comencen, que ho intenten, però al final qualsevol que hagi agafat l'atur i hagi provat 6 mesos de fer una empresa o un any, ja veurà que això no és fàcil. No és fàcil, t'has d'educar, has d'endurir la pell, has de cagar-la diverses vegades, Sí, però això és exactament és el que tu has dit i és com la vida. I el que et deia del YouTube, el YouTube és un exemple gràfic de tot això, no? Perquè si tu t'hi fixes, jo l'altre dia mirava a Social Blade i diu, quants canals de YouTube hi ha en el món? No ho sé. Bueno, a veure, no és exactament que quants hi hagin, però en el món, perquè no tots estan subscrits a Social Blade, però Social Blade els va agafant tots per fer els seus rànquings i les seves comparatives i tal. Hi ha 42 milions de canals de YouTube. Només. I hi ha 5.700 milions d'usuaris registrats. O sigui, el rati de creadors a espectadors és molt favorable. Sí, exactament. Però la xifra sorprenent que tu pots després arribar a veure és, bueno, i el meu canal, quin rànquing té? Bueno, hi ha diverses mesures de rànquings, no? Perquè calculen les visites, mitges de visites, mitges de subscriptors i tal. Però el rànquing de subscriptors del meu canal és 470 i pico mil. Està molt bé. Dius, bueno, i estic a 30.000, però això vol dir que arribaran a ser silver menys de l'1% dels creadors. Sí. Per als que no sapigueu el que és ser silver, són més de 100.000 subscriptors. Ell ara és bronze, però bronze que serà plata, jo calculo que a Nadal, aproximadament. Bueno, a veure, ja ho... Sí, hem de seguir treballant i creant. Queda molt camí encara per arribar als 100.000. Però al ritme que vas ara de 8.000 al mes, més o menys, seria... Sí, pot ser. Al Nadal, perfectament, sí. Però bueno, s'ha de continuar treballant i mantenint tot això. Però bueno, te n'adones que al final molt pocs són capaços d'arribar a aquest èxit, i no vol dir que els que no hi arribin no puguin subsistir. També hi ha molts canals que tenen menys de 100.000, que tenen bon contingut i que bueno, pues, tenen el seu públic, no? Però clar, vull dir, és el mateix que l'empresa. Al final, a veure, no tots podem ser empresaris. És complicat. Només pot ser un percentatge petit de la població el que és empresari, perquè no tothom és creador ni tothom s'arrisca. Però bueno, en l'intent de ser empresari, el percentatge d'èxit és petit perquè hi ha que barallar-se molt i hi ha molta gent que se'n cansa. A veure, jo per tenir els primers 1.000 subscriptors van trigar 6 mesos. Més o menys, 6-7 mesos. 6-7 mesos comptant amb els amics, val? O sigui que jo diria que els primers 100 eren gairebé amics i coneguts, no? O sigui, la resta, a partir de 1.000 ja no tens 1.000 amics i 1.000 coneguts, o sigui, ja... ja és públic real. És una mica el rato i és públic real. I bueno, doncs va costar un any més arribar als 10.000, no? Llavors, a veure, doncs, clar, que és el que en dèiem ara del pas de bronze, i arribar als 100.000 doncs segurament costarà un any més també, no? Però no gaire. Pensa que hem passat de 10.000 a 30.000 en... 2 mesos i poc, sí. Sí, molt poc. Vull dir que moltes vegades enganya, no? Perquè jo me'n recordo que quan nosaltres fèiem càbales amb 1.000, 1.200, 800, no, ara no recordo, però fèiem càbales, no? Amb el creixement que teníem en aquell moment,
el que trigaríem a arribar als 10.000, que era el nostre objectiu, no? Era inviable, dèiem, estarem 10 anys a aquest ritme. Però és que aquell ritme, a la que el canal va començar a agafar tracció, ja es va posar en una nova normalitat. Exacte. I després es va posar en una nova normalitat. I ara jo crec que ja aviat aniràs pels 20 milions de minuts. Portàvem 16, l'última vegada que vaig mirar... No ho sé, no ho tinc... Portes més 17 milions o una cosa així, 17 milions de minuts. És una brutalitat, o sigui, això... Si haguessis estat sortint a l'1, 2, 3, que només hi havia aquell canal, durant 3 anys seguits no t'hagués vist tanta gent. Sí. Perquè t'està veient gent des de Mèxic, des d'Argentina, Espanya és el principal, però és molt bèstia l'audiència. I al final no és una audiència que vegin el teu logo o vegin el teu nom, no, veuen la teva cara. Sí. O sigui, creen una relació amb tu, vull dir, realment et coneixen. De fet, bueno, això no sé si es pot explicar, però tens admiradors i admiradores, Bueno, suposo que això s'hi passa a tots els que fan YouTube, que no seré jo l'únic. No, home, ja, però vull dir que, clar, Déu-n'hi-do, és que Sí. ara mateix del tema legal... I molt agraït, també, perquè són gent que al final pues, també apoya, també comenta tots els vídeos, posen comentaris interessants i hi ha comentaris que dius, ostres... Sí, hi ha gent que la toca. Que estan ben fets i que estan currats i que estan treballats i no és... pues, qué vídeo tan bonito, no, és una parrafada desenvolupada i amb reflexió, no? Que també és útil per tots els altres que vegin després el canal. I creieu-me que això que dèiem de l'abnegació de l'empresari, jo no sé, perquè bueno, jo ho vaig ajudant, però no donem abast a contestar missatges. Jo no sé com pots contestar tots els missatges que contestes. No, ja no... Ara ja no pots donar abast. Ja no els dono tots. O sigui, el primer dia, quan pujo un vídeo, pues intento que el primer dia estar a sobre i els altres ja no dono l'abast de contestar-los a tots. M'agradaria poder-ho fer, però bueno, no tinc temps material. No, ara és impossible. Però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, la progressió ha sigut impressionant i n'estic molt content perquè aquí només hi ha una variable vàlida que és el protagonista. O sigui, aquí el coratge del protagonista de conèixer bé les keywords, començar a valorar entre temes, a tractar, assumir riscos, perquè van haver-hi riscos com, per exemple, tocar el tema del judici del procés, que va ser el 2019, un tema en el que, com a jurista, tu t'has de mantenir equànim, diguéssim, o sigui, no et pots posicionar d'una banda o d'una altra. Temes com el tema de la manada, que també va ser molt sonat i que el vam tocar, però es va tocar amb compte, perquè... Clar, és que s'ha d'anar molt en compte amb això. Ui, espera, ara hem de tallar un segon. Està una mica més així, no? Sí, són temes que són una mica complicats de tocar, perquè moltes vegades els advocats, clar, quan tenim un client, nosaltres no som els jutges, no? Sinó que ens hem de tendir a buscar els arguments de defensa del nostre client. Donar un punt de vista objectiu des de segons com ho vegis o segons quin sigui l'argumentació de l'un o de l'altre, tant el tema de la manada com en el judici del procés, tothom tenia arguments jurídics que podien ser de pes i que tenien pes i solidesa, no? Una altra cosa és que després els jutges acabin acceptant o no acceptant quines són les seves posicions i que la prova al final doni un resultat diferent, no? Però el que intentàvem nosaltres explicar en els dos casos és quina és l'argumentació jurídica i quin és el sostén que tingui. No anem a dir, està provat que aquest senyor ha fet tal cosa. Això serà la cosa que diran els jutges, no? Sinó les argumentacions que donen també la valia, l'estratègia processal que segueix en tots els temes, que és el que dona bastant interès i intentar explicar, perquè moltes vegades dius ha sortit una sentència de tal que és injusta, que aquesta l'han condemnat poc, que això tal, que... Bueno, sí o no, però sempre hi ha la llei i els jutges han d'estar sotmesos, diguéssim, a el que els hi permet la llei. Aquí, igual hi ha alguns que jolín, cadena perpètua,
vale? Però no pot ser cadena perpètua. Això no és legal. No hi és pena de muerte, no hi és la pena de muerte, hi era, no? Clar, però aquí jo no entro mai a valorar si correspon o no correspon una pena de mort o no correspon una pena de mort, i algunes vegades es pot interpretar que és una posició moral, no? Els advocats formem part d'un sistema de justícia, funciona millor o pitjor, però és un sistema de justícia, no? I llavors t'has d'emmotllar a entendre les posicions de tothom, que al final jugues un paper que fa que funcioni la balança d'una manera democràtica i la decisió al final la pren el jutge, que és la decisió més difícil, i és el que més complicat. Jo tenia un professor de processal que ens deia, bueno, si voleu ser jutges, podeu ser jutges, és algo molt, molt interessant ser jutge. I no és tan difícil, sí, has de memoritzar moltes coses, però al final no és tan difícil, perquè el nivell no és tan alt, deia ell sempre. Això ho dic amb la boca petita, i no és tan difícil ser jutge per això. Diu, però només heu de pensar que és el més difícil, perquè el jutge és aquell que a tothom l'enganya, a tothom li diu mentides i a sobre se li exigeix que encerti, no? I a sobre que totes les crítiques, clar. Clar, i esclar, és un tema que és complicat. Però bueno, a l'arriscar-se a a intentar donar un punt de vista, hi ha gent que ho entès, hi ha gent que no. Amb els temes, uns en deien, ets un independentista, ets un fatxa, els altres tal. Bueno, depèn del tros que hagis vist, no? Però això és bona senyal, Clar, això és bona senyal. Això al final depèn del tros que hagis vist, perquè no intento entrar en un tema ideològic ni en un tema polític, sinó seria un altre tipus de canal. Clar, perquè nosaltres en el camí hem vist dos casos, no? Un més jurídic, que amb temes, els mateixos temes, perquè al final durant 2019 vam estar-nos trobant que si la manada, que si el tema del procés, que si el tema de temes polítics, de corrupcions o algunes coses més així, van haver-hi un cas, que era també un jurista, que es va tirar a fer de hooligan, no? Sí. I això per anar a fer de tertulià del Sálvame està molt bé, però mantenir un prestigi com a jurista, ojo, saps? Perquè van haver-hi tentacions de dir, hòstia, què, fem això, que això segur que peta i tal, però era molt important preservar la seva imatge a futur. Sí, i això, a veure, et porta recompenses també. A veure, en aquest cas, el canal de YouTube no porta cap recompensa econòmica, en aquest sentit no us penseu que arribar a fer el que de moment tinguis una certa repercussió, arribis a tenir 30.000 subscriptors, és un mitjà de vida, de moment no ho és, no? Potser ho serà quan arribis molt alt, però que no és la previsió tampoc ni la pretensió d'aquest canal. Però sí que l'altre dia em va arribar un tuit de la Mutualidad de la Abogacía, que parlava de podcasts jurídics, no? I encara que sigui al final de tot, parla de los mejores podcasts jurídics, i allà està Was Legal TV, no? I dius, hòstia... Tu ho estàs fent molt bé. Hi ha un cert reconeixement i aquestes són les coses que al final dius, no està tan malament, i el podcast, ja et dic, estic en un canal de podcast que es diu iVox, i que és el mateix vídeo. Sí, és l'àudio del vídeo. És l'àudio del vídeo i no costa res tampoc donar-lo al podcast. El públic és diferent, jo ho haig de reconèixer, perquè no les coses que tenen més audiència a YouTube la tenen també en els podcasts. Potser el podcast és més específic, és algú que vol parlar d'un tema més específic i al YouTube hi ha més generalisme, no? Jo crec que sí, segurament sí, però per exemple alguns vídeos sobretot de temes concursals, veus que a YouTube els costa molt més arrencar, hi ha molt menys interès o potser és més difícil d'entendre, en canvi el podcast són dels que més descàrregues tenen, no? És més específic, és més tècnic. És més tècnic i és més específic. I passa també amb alguns altres vídeos, alguns que dius, YouTube no tal, i el podcast han funcionat millor. El nivell de públic del podcast té
té 5 milions o 7 milions de descàrregues a tot el món, no? El que jo faig servir, comparat amb YouTube, no és res. No? Però bueno, és un indicatiu també, no? De que a vegades el públic és diferent i l'interès del públic que escolta una cosa o que veu YouTube o que tal, doncs també és diferent. No? Clar, vull dir, està molt més barrejat i segurament una persona que busca un podcast jurídic no és un públic general. És més algú més específic. Sí, i ja et dic que això doncs, em va fer il·lusió, em satisfà, perquè et posen entre 4 nombres d'advocats de renombre i allà estàs tu i dius... Molt bé. Hem donat alguna patada, no? O tenim possibilitats de donar alguna patada a alguna cosa. Sí, jo crec que sí. Llavors, a partir d'ara, què? De projectes futurs, com ho veus? Què tens plantejat? Bueno, ara hi ha una cosa, jo ho tenia ja una mica en ment, però jo diria que ara amb el que ha passat últimament amb la crisi del coronavirus tot es precipita, no? I hi ha una precipitació al servei digital i a la digitalització de gairebé tot, unes passes molt importants. Jo mateix en el despatx treballàvem físicament, gairebé tots els dies. Sí que tenies l'ordinador, te'l podies emportar i si anaves de viatge i fer coses, però no era digital. I ara hem tingut de donar 4 passes i la majoria de la gent treballa a casa. I sí que en el despatx de tant en tant, però dius, bueno, i això per què no acabarà sent el més normal? Perquè hi ha menys contaminació, hi ha menys tràfic... És molt més productiu. Es guanya... Si tu trigues 1 hora a anar al despatx i 1 hora a tornar, són 2 hores al dia que guanyes de temps per fer... 10 hores a la setmana. 10 hores a la setmana, o sigui que... Podries treure una carrera o fer un altre negoci. És molt de temps, no serveix per tota la indústria, evidentment no per la indústria productiva, però per tota la indústria de serveis, clar, és una altra manera de treballar que es va imposant i també s'imposarà bastant a la indústria. Ara hem après a fer, de tant en tant fèiem una reunió telemàtica, aquests mesos hem estat fent més que en tota la vida. Ens hem format, però a la voz de art. Sí. Efectivament, no? I bueno, veus que també aquí hi ha un canvi que és important. Jo ara, tot el que és el tràfic que aconsegueixes a YouTube i una mica el prestigi que pots aconseguir, al final l'has de monetitzar perquè és un esforç que no està pagat. I a veure, jo combinant les xarxes socials i combinant també el donar un servei amb el que t'he dit abans, els serveis als autònoms, trauré aviat una web amb unes apps que es dirà Ser Empresario, que el que pretén és una eina, no és una eina que sigui una idea superoriginal meva, ja existeixen aquestes eines, no? És una eina que al final permet facturació, comptabilització, control, fiscalitat, despeses per a l'empresari petit i a l'autònom, no? A un preu que és molt més competitiu que el que pot ser una gestoria tradicional, perquè és un negoci que és d'escala, que també permet treballar telemàticament a la gent que està darrere de tot el back office, no? de la web. El que es veu sempre en una web és el que tu fas, però després no veus a la gent que està treballant al darrere perquè això funcioni i el que tu has fet, he demanat, he comprat una cosa a Amazon, hi ha un tio que rep aquesta cosa que l'ha comprat i que fa la comanda, un altre que fa el paquet i tot això també existeix en tots els tipus de webs, no? I es pot fer d'una manera telemàtica. Si es fa a gran escala, doncs es pot oferir a un preu molt més competitiu que el que és el preu tradicional. I finalment la tendència és aquesta. És el que acabarà passant. I tu ja veus que hi ha molt contingut, hi ha contingut a les xarxes, hi ha contingut a Google, hi ha contingut a YouTube, escrit en vídeos i contingut de qualitat. Què passa? Que s'ha d'entendre. I a vegades jo veig articles que són molt bons, però dic, això és... Algú ha de posar... per 4 persones, no? Llavors el que pretenem és aunar totes aquestes coses amb aquesta eina, que serà una eina que tindrà una part de pla bàsic i de sortida i ajuda gratis per poder començar gratis a treballar, un freemium, i que tothom la pugui també provar i valorar i també farem cas a les valoracions, no? I tant.
No, i tant, feu servir els comentaris. Podria fer així, això, tal, això, etc. Doncs, bueno, al final també és una eina que ha de ser interactiva. Totalment. Hem d'actuar entre tots dos i això ho complementarem doncs, en el canal de YouTube, tant el canal castellà com el canal català, amb una sèrie d'experiències d'empresaris, joves i no tan joves, més aviat no tan joves, perquè el que volem és que ens expliquin les seves experiències, no? Les seves anècdotes, que són les que formen. Jo he sentit moltes vegades dir, la universitat no sirve i tal. Diu, no, la universitat serveix. La universitat, la formació serveix, però on aprens de veritat és al carrer. Exercint, sí. És al carrer. O sigui, a la universitat et donen la L i et diuen, vinga, busca la vida. Et donen la L i busquen la vida, no? Vull dir, llavors, sí, la universitat, dic, la universitat puc dir estudis en general, no? Però has de treballar de manera que al final l'experiència de vida, de com solucionar les situacions, de com reaccionar, de quines són les opcions que tens, és una experiència vital. I per això s'ha d'arriscar i s'ha de fer. Si no t'arrisques i no fas, doncs no aprens. I la vida és un aprenentatge continuat. Totalment. Diu el gran Cardone que la forma de quan de xupar-se el dit per veure per on va l'aire, diu, si comets els mateixos errors, vas malament. Si en comets de nous, vas bé. Doncs anem a intentar anar bé. Efectivament, no cometre els mateixos, però arriscar-se a cometre'n de nous. Clar, no? Perquè els problemes no s'acabaran. Vull dir, és part de la vida. Vull dir, és dir, no, arribarà un punt en què ja tindré pagat això i tot serà perfecte. No. No és veritat, perquè llavors passarà una altra cosa i després una altra cosa, no? Clar, l'evolució és ràpida i a veure, jo crec que també el tema legal, el tema d'assessorament, el tema de consultor, acabarà sent una cosa online. Clar, totalment, sí. I aquesta temporada començarem a fer directes, Sí, començarem a fer directes, començarem a interactuar també d'aquesta manera, però al final, a veure, això que et vingui un client a preguntar-te una dubte al despatx, jo veig que això està mort. No té... És que pensa una cosa... No té sentit, si té que ensenyar-me un document, me'l pot ensenyar en pantalla, me'l pot enviar per correu electrònic, me'l pot tal i podem parlar. Perquè molta gent encara no, diguéssim, no? Com era aquell gràfic que va ensenyar l'altre dia vam fer el mètode Bitcoin, que va venir el Víctor Monreal. Sí. Una de les coses que més em va cridar l'atenció és que va posar un gràfic, ara no sé si el trobaré, de la innovació, no? Que eren els innovadors, els avançats, després la majoria temprana, la majoria tardia i ja los descolgados, no? Llavors, aquí hem fet alguna cosa important, o sigui, aquí el que hem fet és ser, si no innovadors, com a mínim primers usuaris avançats, i ara ja a YouTube està entrant una majoria, diguéssim, avançada. Tenim un avantatge molt gran amb el que hem fet. Jo crec que sobretot a Catalunya. Explica'ns una miqueta el tema del canal en català. Perquè saps que aquest canal... Sí, el canal en català és... Ho vam estar pensant també al principi, Enric, si fèiem en català o en castellà, i al final, tothom ho diu, al final descartes el català perquè té menys possibilitats, perquè té menys públic, no? I el YouTube és un volum brutal, diguéssim, en castellà i en anglès, sobretot són els dos idiomes dominants, inclús els alemanys fan YouTube en anglès, vale? Sí. És l'esperanto, ara l'anglès s'ha convertit en l'esperanto, sí. Efectivament, ara, clar, jo sí que em volia centrar, diguéssim, al castellà perquè, l'empresari és el català i és l'espanyol i al final els dos són els que fan que tot funcioni i el YouTube castellà té molt més públic. I a més, jo crec que és una aposta local, una proposta de ser proper, que a més som unes persones que fem una feina que no som només virtuals, o sigui, també existim en català i en castellà i que se'ns pot tocar, se'ns pot felicitar, se'ns pot esbroncar, vull dir, estem... Sí, perquè passa de tot, no ho farem tot bé per molt que vulguem, no? Cometrem errors, desgraciadament més dels que volguéssim, no? Però sí, clar, ens agradaria i no arribarem a tot, i també aquestes eines són eines que et sorprenen, no? A vegades, o sigui, clar, vull dir, jo el primer cop que vaig començar a YouTube a créixer tant, dic, hosti, jo contestava tots els missatges i ja no puc.
I penso, què faig? Contracto algú perquè els contesti per mi o és millor no contestar-los, no? I al final, bueno, decideixes de moment, no vull que ningú contesti per mi, no? O contestaré jo. Clar, és no? que es notarà si no ets tu, Clar. perquè ells et coneixen. Sí, a veure, i també és lògic, vull dir, al final no pots estar, bueno, de moment encara potser podria, si dediqués 4 hores al dia, no? Però clar, no es poden dedicar tot a... No, és preferible que si hi ha una dubte recurrent, doncs fas un vídeo i resols aquella i el resolem, i els directes intentarem fer-los per resoldre totes aquestes coses que són més preguntes de tipus recurrent, però parlant amb aquesta interactivitat, no? Però bueno, clar, vull dir, potser és un error o haver-ho fet d'una manera o d'una altra, no ho sé, vull dir, són les coses que passen i segons quan et passen doncs has de prendre una decisió i reaccionar, no? sobre el mateix tema. I el canal català és aquesta idea de ser proper, de poder ajudar a l'empresari més proper, a l'empresari català, que puguem tenir aquesta confiança, i també l'empresari català Catalunya és podem dir, el nicho on hi ha més empresaris autònoms, on hi ha més la cultura d'emprendre i de l'emprenedor de tot el país, de tota Espanya, no? Sí. I és on gairebé la majoria són d'aquest tipus, i crec que hi ha un mercat i molta gent que pot tenir interès, molts empresaris que personalment han tingut empreses, tenen empreses que poden aportar moltes experiències, que poden aportar moltes idees, i el que diuen també molts, o sigui, al final no hi ha que inventar res de nou, moltes coses ja existeixen i són bones, però hi ha que adaptar-les, encaixar-les. I fer aquest esforç d'encaix, de còpia. No és exactament copiar, però sí que pots tenir una idea de quin és el teu model, i al final innovar coses que siguin precisament noves no existeixen. No pots dir, vaig a fer alguna cosa absolutament original que tindrà un èxit brutal. El velcro el va inventar algú altre, ja el va inventar. El Celo també ja es va inventar. Pots inventar una altra cosa? A mi no se m'ocorreix, segurament algú ho podrà inventar, però això serà un. Sí, és molt complicat. I són molts més que una. No, i que una bona idea, per bona que sigui, encara que sigui molt bona, portar-la a patent, desenvolupar-la, arribar a comercial, a algú, és molt possible que et moris pel camí. Però no busquem aquesta excel·lència, sinó que busquem que tothom, de cada dia ha de menjar, cada dia ha de viure, cada dia ha de treballar, i cada dia s'ha de guanyar la vida fent el que sàpiga fer o el que millor sàpiga fer, i això és el que nosaltres intentarem facilitar a tothom i aportar dintre d'aquest canal experiències d'altra gent que vulgui col·laborar i vulgui venir a explicar com va fer ell la seva empresa, com va créixer, com se li va ocórrer, qui el va ajudar, doncs a la descripció... quan va caure també, no? Sí. Home, vam tenir uns testimonis amb el canal en català de la BEA que van ser molt interessants, i ara en tindrem més. Però sí que a baix, a la descripció d'aquest vídeo, trobareu el link dels 2 canals del Josep, el Ruaix Legal TV, que és l'internacional, diguéssim, i el Ruaix Legal en català. Subscriu-te als 2, si vols tenir un advocat a casa per poder-li fer consultes, subscriu-te als 2 i segueix el que anirà fent, perquè tant si t'interessa com a empleat per temes laborals o etc, com si t'interessa com a autònom, com si t'interessa com a empresari, trobaràs material de molt de valor en els 2 canals. Subscriu-te, just a baix. Molt bé. Vale, llavors, de la crisi aquesta, d'això que ha passat del Covid, què passa amb això? Com creus que... No, perquè jo crec que més que la crisi sanitària, jo crec que és una mica... s'ha fet una bombolla una mica fora potser irracional, però a mi el que em preocupa és la crisi econòmica. Sí, és el preocupant de la crisi sanitària, doncs en sortirem. D'alguna manera o d'una altra tindrem potser un altre mètode de vida que ens afectarà, i afectarà sobretot amb el tema digital i amb el tema de feina. La crisi econòmica jo crec que no està mesurada.
que diuen, no, ara, tal, pues mira, el mes passat només van haver-hi 26.000 parats més, no? Bueno, que n'hi ha hagut 300.000 i 300.000 i és tot un èxit, no és un èxit, jo crec que continuem el fracàs, que no podem anar de 300.000 a 300.000, haurà de ser menys, però clar, mentre seguim baixant, al final la crisi és brutal, no? Jo crec que un dels problemes afegits estan els 600.000 milions d'euros que el Banc Central s'ha inventat, perquè se'ls ha inventat. Sí. Llavors això què vol dir? I això més la renta aquesta universal, això és inflació pels núvols i que els diners caiguin en picat. O sigui que això aprofundeix més la crisi. Perquè ha salvat una mica el maig vol, que vol dir fins al dia 30, O sigui, tens 15 dies i d'aquí 15 dies tornem-hi, Sí, estic totalment d'acord i al final, a veure, jo el que intento explicar al canal és que ens venen molta ajuda, ¿vale? Ens venen crèdits, ens venen moratòries, ens venen tal, però no, al final t'has d'ajudar tu mateix i tu mateix seràs el que has de buscar altres maneres de treballar, altres maneres de superar-te, de superar aquest moment de crisi i el que al final jo veig és què és el que tu saps fer millor, doncs intenta aquestes capacitats desenvolupar-les i les pots vendre, perquè si hi ha una cosa que saps fer bé, doncs al final tindrà un mercat, tindrà un nicho, no? Sigui dibuixar, sigui pintar, sigui cosir, no sé, sigui cuinar, sigui fer vídeos, sigui depèn de cadascú tindrà una sèrie de skills que els pot potenciar i tampoc es tracta que et dediquis exclusivament a això. D'aquests webinars que fem a Cames els divendres, a mi em va agradar molt el que vam fer amb el que va estar l'Alexander Dimitrenko, sí. L'Alexander Dimitrenko. Sí. Perquè és un home de món. És jove, és molt jove. És jove, sí, però que està tocant diferents llocs, és rus, català i tal, que també el tenir inputs de diferents llocs amb diferents polítiques i diferents sensibilitats és molt important per intentar... Dona una visió més àmplia. Dona una visió molt més àmplia, no? I el que ell parlava, diu, no, aquí acabarem amb un govern global, això del Covid és l'anticipació del govern global, i diu, què és el govern global? Doncs és que al final ens hem d'entendre tots, no només a Europa, i què comença ara amb la guerra. Hi haurà una guerra econòmica, una guerra de fiscalitat, tot això que va sent ara la tassa Google, la tassa Tobin, les lluites contra diguéssim, els paradisos fiscals, que això ja era una cosa... A veure, jo et diré que era una cosa que semblava malament, però en cert moment era normal i no era cap delicte i no estava malament. Sí. Per què? Perquè hi havia aquesta percepció de que jo vaig a un lloc i guardo els meus diners en un lloc en el qual no hi ha fiscalitat. Ara ja la tendència està no, has d'estar en el teu país has de pagar impostos perquè també reps uns serveis a contra d'aquests impostos, però aquests serveis tens dret a exigir que siguin bons. Clar. És que no només és el que pagues, sinó quina és la contrapartida. Clar. I això és el pas aquest que ens falta donar. Potser amb aquesta espècie de govern global diem, també tenim la competència entre els països. Dic, escolta, si Google paga impostos allà on té la seu social, és just que els reparteixi entre tots els altres països del món i tal, etc. Si una empresa catalana ven a la Índia i fa uns negocis a la Índia, li estem dient que deixi uns impostos a la Índia del que ha guanyat a la Índia. Això és el que li estem dient que faci Google, no? Perquè és digital i perquè no té aquest tipus de control. Ens semblarà just a nosaltres que paguem una mica menys d'impostos perquè uns els hem tingut que passar a la Índia. Això és un primer pas d'una revolució brutal i jo crec que pot ser una guerra mundial econòmica, la lluita amb el consens aquest que és gairebé inviable. Home, per exemple, si la Comunitat Europea ja fa aigües una mica per al concepte aquest que des de Brussel·les decidiran el que han de fer a Alemanya, els immigrants que han de rebre a Espanya i decidiran tot, quan hi ha actors tan potents. Regne Unit ja se'n va. Sí, Regne Unit ja se'n va.
A Alemanya mana ella, a França, o sigui, clar, és molt complicat que des de Brussel·les decideixin el que es necessita al port de Cadis. És molt difícil. Llavors, si es fa un New World Order, no? Aquest govern mundial, això sobre el paper ho hauria de resoldre, però en la pràctica jo em temo que ho empitjori. Perquè llavors encara hi haurà més aïllament, no? T'imagines, si això ja passa dins de la Comunitat Europea, que a Brussel·les decideixen un pressupost. I diuen, no, doncs a Calés vosaltres això, i tot això, no sé què, doncs imagina't que la central està a l'Antàrtida i han de decidir per tot el món, recaptar de tots i després repartir de tots. Encara el pufo pot ser més gordo, eh? Pot ser brutal, però clar, vull dir, és la nova lluita a la que estem entrant, sobretot per lo que és el que sigui negoci digital, que no té una localització específica. Amb l'altre seguirem amb lo tradicional, però això tradicional, el concepte és el mateix. Si jo li venc a un distribuïdor que hi ha a l'Índia que em compren a mi, bueno, jo faré d'aquesta venda que he fet a l'Índia, tindré un marge de benefici. Vale? El tributo aquí. Vale? Però el que estan fent en Google, no, aquest l'has de tributar en cada un dels països que t'han comprat. No? Clar, vull dir, si això ho traslladem a lo que és el negoci tradicional, que ni se'n parla, perquè tot és com si només existís ara el món digital i l'altre ja està bé, però hi ha una diferència brutal entre una cosa i l'altra, i un concepte i un altre, i al final acaba sent un negoci igual, no? Clar. És complicat i són reptes que poden ser molt complicats i que poden canviar el món de moltes maneres. Déu-n'hi-do, sí, perquè això és un tema... Ara, per exemple, una cosa que no se'n dona compte, nosaltres amb uns clients els estem implementant la fulla de pedir d'un tablet amb botó de PayPal, o sigui que tu fas 3, 4 d'aquests, pim, pum, i ja està. Això també és venda digital, encara que ho facis en persona. És dir, que no només és email marketing, saps? O anuncis. També, i això dius, bueno, no, això només en les grans empreses que facturen més, etc. I bueno, doncs llavors ara sí, aquestes grans empreses tenen un tracte diferencial, però preparem-nos, ¿vale? És la de les barbes del vecino, no? Sí, però pensa que això és més rentable per una empresa petita que per una multinacional. Perquè una empresa petita, si un contracte l'hem de fer a mà, espera, treu-lo, ho faig de paper, ho envio aquí, que ho passin, que ho fiquin a la màquina, que la màquina l'enviï, sí, ho podem fer tot aquí, perquè necessito 3 treballadors per fer una cosa que pot fer mig treballador. No? Sí, efectivament. I tot això són coses que arribaran canviant, i la crisi econòmica aquesta acabarà, perquè tot això al final és reducció de costos. Al final tu treballaràs amb uns costos que seran molt més baixos, no tindràs que viatjar, no tindràs que gastar en hotels, o tindràs que viatjar molt poc, només els treballadors no tindran tants desplaçaments, hi haurà una guerra amb les dietes, ¿vale? Clar, vull dir, si menjo a casa, t'haig de pagar la dieta o no t'haig de pagar la dieta? Clar, les dietes antigues de fot 3 mesos, clar, és que una dieta d'un dia no sé en quant està, però clar, un menú de 10 euros, un pàrquing, una mica de benzina i tot el dia perdut, un dia de sortir al carrer són 50 euros com a mínim. Sí, però s'haurà d'arribar a un consens. Abans el treballador li dèiem una dieta perquè diners a prop de la feina on és a treballar, però a casa seva també mengen. Clar. Llavors, clar, vull dir, no et paguem dietes perquè no vas, dic, bueno, però jo també menjo cada dia, no? I en certa manera això estava incorporat dintre del que eren els meus rendiments de sou. I haurà que arribar a tot un consens nou sobre aquesta nova manera de treballar i sobre aquesta concepció, i al final haurem d'arribar a el que deia l'Alexander. S'ha acabat el treball, la feina fixa per l'empresa que et té contractat 10 anys o 20 anys. Estem parlant de que si el contracte tiene que ser indefinido, pues el contracte indefinit és una tonteria. No té cap sentit. Què més dona? Al final et contractaran d'aquí no gaire perquè facis una feina concreta i punt. I aquesta feina et durarà una setmana, 2 mesos o 2 anys, val? Però serà perquè facis una feina concreta, i que t'obliguin a ser indefinit, bueno, doncs ja no estem parlant d'això, serà una especialització de possiblement professions que gairebé no sabem, no existeixen, que s'aniran creant, però que seran puntuals i seran per fer coses o feines puntuals. Que n'encadenis una amb una altra, que les combinis totes alhora per al final tenir una feina continuada, segurament sí,
però el contracte indefinit del treball en una empresa, en molts dels casos i en molts dels camps, està cridat a Llavors, casa. bueno, això és una pregunta que em trec jo que no està prevista, però llavors el mega ERTE, diguéssim, el mega ERTE vol dir tota aquesta gent que té contracte indefinit obsolet, per dir-ho així, com es negociarà aquest ERTE, aquest mega ERTE? Perquè, clar, jo em refereixo a les empreses petites que hem hagut de buscar fórmules de contractació sostenibles, de dir, hòstia, a mi un administratiu no em pot costar 3.000 euros brut empresa, saps? Perquè entre impostos, entre no sé què, només que guanyi 1.300 o 1.400, és que et costen 2.500 brut empresa. Llavors, clar, jo entenc que els petits ens hem hagut de reajustar per collons, perquè no hi ha més. Però els grans, que poden tenir, no sé, 20.000 nòmines fixes, com negociaran aquests ERTEs? Com negociaran aquesta reducció de costos? Perquè, clar, tu pots, com a empresari, ja parlo, jo puc impagar la llum, el telèfon, la renda, puc impagar moltes coses, però, clar, si jo impago les meves nòmines, em foten a la presó. O sigui, qui pagarà aquest cost? A veure, si parles de grans multinacionals, els pagaran les multinacionals, de tots els despidors, 100%. I els que no siguin tan multinacionals, tan grans i no tinguin aquestes capacitats financeres o d'accés a capital i liquiditat per poder pagar aquestes nòmines, acabaran desapareixent en un concurs d'acreedors. 100%. Clar, aquí és el que estem parlant. Per exemple, jo un dia vaig fer al Cercle Català de Negocis, vam fer una xerrada i tal, i la meva suggerència, molt impopular, i que de fet seguirà sent impopular 10-15 anys després, és que jo crec que hi ha dues solucions per la crisi econòmica espanyola. La primera és eliminar el cost ministerial, perquè el cost ministerial el barregen amb el cost públic i no sé en què ens beneficia els d'això. Per aquí hi ha una cosa important que és el cost ministerial. I l'altra, clar, és si tu redueixes les jornades, redueixes els transports, redueixes les dietes, tots aquests concursos de creadors i tot això, com es reubicarà? O sigui, perquè això quedarà tot desfet. O sigui, tota aquesta gent que es quedi, per exemple, no? Jo veig, perquè he vist al meu voltant gent que està negociant ERTEs de manera més amistosa, menys amistosa, no? Veus que el primer mes van i estan reunits i parlen junts, i ja el segon mes ja no van per bandos separats i al final acaben fatal, no? Per què? Perquè és com quan va passar el del Zapatero. Quan el Zapatero va ser president, tots aquells nanos joves que no havien estudiat perquè havien estat a l'obra, en vez de posar-los a fer rotondes, per què no els ensenyes a fer servir un ordinador? No? Perquè això hagués solucionat alguns problemes, no? Però no, aneu fent rotondes que ja veurem. Com reubiques tot això perquè la persona que ara tingui un contracte fixo, que diu, es mi plan de carrera, yo voy a estar aquí gastándome todo lo que puedan abogados hasta que finalmente me den mi indemnización. Però ja no és per lo que puguis guanyar o no guanyar, o si guanyes o si cobres al final o no, però és que aquests 3 anys que perdràs t'impossibiliten que et reenganxis al món laboral. És que, a veure, una de les... anem a dir, virtuts, suposo, aquí tenim un model de desempleo que dona una cobertura de, teòricament, només 2 anys, però després està subsidiat quan ets quan han passat els 2 anys i ja no et queda res, doncs tens un subsidi, després tens un altre subsidi. El que està passant és que hi ha molta gent que ja té una certa edat, que el que espera és dir, a veure si empalmo els meus 55, 2 anys de paro, de tal, etc., subsidi, pensió i jubilació. No? I els que són més joves que no hi arriben, però per què? Perquè aquesta gent de 50 i tants, doncs, tot això ja els hi ve molt de nou, el dir,
no sé, aquestes noves tecnologies, em costa molt entrar en aquestes noves tecnologies, em costa molt entendre-les, em costa molt formar-me, les empreses no em contracten, no? Doncs a veure, doncs amb les noves tecnologies, a veure, jo tinc 50 i pico, ¿vale? I he començat a YouTube quasi 50, no? Sí. Llavors això no és un repte, o no és un repte que sigui impossible, no? I el que et deia al principi, jo vaig començar, quan em vas fer la primera proposta, vaig dir, jo tinc un Facebook que entro 2 vegades a l'any, no? Però, clar, ens hem d'arribar a adaptar, i a veure, molt agraït per tot el teu apoyo, perquè al final, sense els teus coneixements jo no hagués pogut adquirir els meus coneixements. Ja, però ara em dones tu classes a mi. Vull dir, ho estàs fent millor que nosaltres. Sí, però al final el que et vull dir és que aquest exemple és un exemple que també és per tots els que ara es quedin sense feina. No vol dir que tots tinguin que fer un canal de YouTube, ni molt menys. No és fàcil, però es pot fer, sí. Sí, però s'han d'intentar reinventar i deixar de pensar en que només poden anar a treballar en una empresa i en una indústria que els doni 4 hores al dia, 5 hores al dia, 8 hores al dia de feina. Per si mateixos tenen altres opcions. Tenen altres opcions del que sàpiguen fer o de formar-se, perquè al dir, jo estaré treballant sempre 8 hores a una empresa i aquesta serà la meva feina i ja està, a veure, igual moltes empreses acaben contractant i repartint la feina i al final la majoria de la gent té per treballar 4 hores. Clar, perquè al final no només és atomitzar els salaris, també és atomitzar la responsabilitat. Perquè al final, hòstia, si jo tinc una porció amb aquest, una porció amb aquest, una porció amb aquest, no és el mateix que si jo tinc tot el boleto amb un, saps? Clar. Perquè, clar, és que, hosti, també pot ser que jo els gastos els tinc fixos, però si aquesta persona se'n posa malalta o té una depressió o ara porta 2 o 3 setmanes que no sé què, clar, tu estàs pagant fixo. Sí, però és el mateix que, a veure, és el mateix que el risc empresarial. El risc empresarial, hosti, jo tinc una empresa i tinc un client que em fa el 90%. Bueno, doncs que et vagi molt bé, però com no et busquis la vida el dia que et faci aquest client estàs perdut. El mercat laboral acaba sent el mateix. Si tu treballes per una única persona que només saps fer aquesta cosa que fas amb aquesta empresa i pues el preu el posa aquesta persona. Clar, el preu, estàs vengut. Sí. Estàs vengut. Quan el teu empresari et digui ara et pago menys perquè has de venir a treballar només 6 hores i et faig una reducció de jornada. Dius... Sí. Doncs aquestes altres 2 hores les hauràs de fer servir per alguna altra cosa i aquest és el canvi revolucionari del mercat laboral que hi ha. Jo me'n recordo una vegada, em trucaven de la ràdio, quan la comunitat europea entrava a Romania, entrava a Polònia, entraven tots aquests entraven a la comunitat i el primer pas que hi havia era la lliure circulació de persones, no? I llavors ja veuràs que vindran els romans, que vindran el tal, que ens pagaran la feina i que encara em sona seran més baratos i tal, etc. I em trucaven de la ràdio un dia, un cop a la setmana, per fer algun comentari, no? Després d'aquest comentari no em van tornar a trucar més. Què vas dir? Perquè em van preguntar per això. I jo els vaig dir sí, però a veure, hem d'entendre que si volem estar en un món global implica que hi ha més competència. Llavors, no ens venen a prendre la feina, vindran a buscar la seva. Si nosaltres ho fem millor i aportem més valor al que fem, no faran fora ningú. Si ells venen i treballen millor i aporten el mateix valor que nosaltres i ho fan amb una mica més de bon preu, doncs ens agafaran amb ells. Això s'ha vist molt clar. Perquè al cap i a la fi no era que això, el que era fals és que vindran a treballar més barat, no, perquè hi ha un conveni que marca quin és el sou mínim que ha de cobrar aquesta persona. Sí. Llavors, sí. No ha d'existir aquesta por i al final tots, empresaris i treballadors, hem d'avançar, no ens podem quedar enquilosats en que jo sé fer això i ho faré durant els 50 anys que em queden, o 40 o 30 anys, ho faré igual i de la mateixa manera i seré bo. No, perquè hi haurà altres maneres de fer-ho, maneres més eficients de fer-ho. És que fixa't una cosa, només els xinos amb els bars. Per què els xinos s'han quedat amb tots els bars? Per horari. Perquè en vez de fer la siesta, obren super aviat i tanquen super tard. I l'horari acaba fent que el client diu, hòstia, el xino segur que està obert.
I són bars iguals, o sigui, no han fet res, no han revolucionat el model del bar. Han repetit el mateix que això, però en vez d'aixecar-me a les 11 i tancar per dinar i la siesta, doncs obro a les 8 i no tanco fins a la 1. I així arrases. I tampoc aportes cap valor afegit més que això, que més horari. Sí, efectivament, però ens hem d'acostumar a això, perquè a veure, si volem estar en un món global, el món global és això, el món global és competència i bueno, push per millorar constantment. El que no estigui disposat a millorar es quedarà enrere i passarà a ser un subsidiat. Sí. I desgraciadament és així, no hi ha que tenir por. Bueno, després que els hi vaig dir això, em van tornar a trucar més perquè esperava que els diguessin alguna altra cosa, però bueno, és que és una cosa que és de la pròpia naturalesa, no? El que passa que és una doble moralina. Saps aquella pel·lícula de tan famosa del Kevin Spacey, com es deia? American Beauty. Sí. Va ser un hit als 90 i aquesta pel·lícula parlava de com que era un tio que de cara en fora semblava que era un respectable i tot, que no sé què, i en realitat era un pervertit que mirava nenes petites, no recordo exactament, ara no me'n recordo. I això és el que passa avui en dia en la política, no? Que la gent no pot dir sempre la veritat. Per què? Perquè no és políticament correcte. Perquè queda millor dir que ser muy de izquierdas y que todo irá bien y que una renta para todos. Ja, però si tens una mica de coneixements econòmics i saps que l'oferta i la demanda és el que paga els preus, què passa a Cuba? Jo tinc coneguts a Cuba i relatius de segones i jo tinc allà coneguts una coneguda que és metgessa, et plaça, i ha de fer estraper-lo de tabaco, perquè no arriba a final de mes. Perquè si tots cobrem 1.000 euros, 1.000 euros no valen res. Sí, és oferta i demanda, és així. Llavors necessitaràs els 200 o 300 extras per poder pagar, perquè si no els 1.000 euros no valdran res. Sí, és així, és el que passa. I aquest és el cercle, i crec que queda en una època de revolució que serà molt important i serà convulsionant. Sí, és una quarta guerra mundial, alguna així, tercera guerra mundial, no sé. Probablement. Alguna així, perquè... ja hem vist que amb això del coronavirus ha palmat gent, la gent més desvalguda. Jo veig a la gent gran molt acollonida, gent gran amb problemes respiratoris, amb una màscara ofegant-se pel carrer. A mi em fa patir molt, perquè penso que els nostres grans, si passen aquesta, però potser no passaran a la pròxima, saps? Perquè d'aquí 2 anys tornarem a ser-hi, o d'aquí 1 any i mig, o el que sigui. Això ja serà com una grip sempre, no? I sobretot aquesta por, no?, que té la gent que ara potser és més vulnerable, que és la gent de més de 70, 75, ja és una edat amb la que o estàs més o menys ben col·locat o et queden 20 anys de passar-ho malament, no? Llavors és una qüestió de responsabilitat al tirar endavant, reciclar-se i intentar-ho, perquè dius, risc és això. Risc és quedar-te amb una pensioneta de 700 euros des dels 65 fins als 95. Això és risc, això sí que és risc. Sí. Perquè el dia que se't caiguin aquestes 2 dents d'aquí o simplement que tinguis un cop i et trenquis una dent o alguna cosa així, com ho fotràs? Com ho fotràs? O sigui, ojo, perquè hem d'anar per feina, hem d'anar per feina i risc és quedar-se quiet, jo crec, és l'opinió. Bueno, Déu-n'hi-do, ens hem fotut un largometraje, Jo crec que sí, aquesta cosa que havia de ser... Bueno, va, anem a fer una despedida, subscriviu-vos i de què parlaràs en les properes setmanes? Tenim alguna novetat pels que et seguiran ara? Doncs la veritat és que sí, la novetat serà que aviat començarem a fer directes, els quals intentarem de respondre amb el xat, amb una companya també especialista, que les anirem fent per temàtiques, i això és la principal novetat. Els propers vídeos, doncs ara en tinc 2 o 3 al cap, sempre en tinc 2 o 3 al cap, però mai sé quin és el que faré, no? Bueno, perquè estàs molt atent al mercat i mous segons veus. Efectivament, veient. Un honor, de debò, moltíssimes gràcies. Estic molt orgullós d'haver fet amistat i camí junts, perquè és un fenomen. I ara ens està donant lliçons de posicionament, de tags, de keywords, ell a nosaltres, sí.
I això és el que fa les persones extraordinàries, no? Conec a molta gent que s'ha comprat un curs de piano i un piano, i conec a molt poca gent que sàpiga tocar el piano com el senyor Josep Faig. Gràcies, de debò, El piano no va felicitats. ser dels meus forts. No passa res, però això sí que Gràcies a tu, molt bé. Enric. Moltíssimes gràcies. Fins a la propera, el portarem aviat, Fins a la propera. Fins aviat.